Durant aquesta setmana, la residència Verge del Remei permet que els familiars puguin tenir contacte físic amb els residents. Aquest contacte es porta a terme amb totes les mesures de seguretat. ¡Ay, tu niño! Aquesta iniciativa del que consta és de que vingui els familiars, es posin, s'enfundin dins d'un traje EPI, amb ulleres, mascareta, guants i tot el trajo, i puguin així d'aquesta manera tocar, abraçar, tocar-se amb el seu familiar, que això fa gairebé 9 mesos que no ho podien fer, perquè les visites són, evidentment, amb totes les mesures de prevenció, però a 2 metres de distància, vull dir que la gent feia molt de temps que no es tocava, i nosaltres hem pensat que tant per als nostres residents com per les famílies era molt important. També hem cregut que ho podíem fer, com et deia, era molt important el tema del material, i material ara en tenim, hem passat de 0 a 1.000, i ara el teníem, i és veritat que això es planteja com una cosa extraordinària, i això no ho podem fer cada dia que tenim visites. I per això li hem posat el nom de Setmana de les Abraçades. Ha sigut un any molt dur. Vam tenir la mare 81 dies tancada en una habitació pel coronavirus i va ser molt, molt dur veure per videotrucada, perquè la meva mare té demència i no sabia el que estava passant, i va ser horrible. Fins que no vam poder sortir, tota la residència es van portar superbé, i aquest moment ha sigut, després de 9 mesos, és que no puc. És que ha sigut molt fort, perquè feia 9 mesos que no podia abraçar la meva mare. Campana sobre campana, y sobre campana una, asómate a la ventana, ver a esa niña en la cuna. Belén, campanas de Belén, que los ángeles tocan.